Gràcies, diputat. Ara serà el torn de Junts per Catalunya, el senyor Pere Albó. Sí, sobretot agrair a la senyora Johnson la seva intervenció. Agrair-li, ha estat molt il·lustratiu, molt interessant. De la seva intervenció m'apuntaria algunes preguntes que ja li han fet anteriorment i també alguna altra que m'ha sorgit que voldria, a veure si pogués fer una petita reflexió, perquè primer de tot he trobat interessantíssima aquesta conclusió de que quan s'és capaç de generar confiança és la millor, si no ho entes malament, la millor eina de prevenció, i a la vegada és quan es tenen també més eines després quan s'ha d'afrontar una crisi. Però en el marc d'això sí que pels models que ha explicat entenc que ha parlat del barri, ha parlat de la ciutat, ha parlat de maneres de generar confiança fins i tot, d'una proximitat tremenda, fonamentalment és ser part de la comunitat, entès? Però clar, al final la societat és molt complexa i es va establint cercles de complexitat que superen segurament aquesta qüestió més local de capil·laritat. I en aquest sentit, si hi ha alguna reflexió que hagin fet vostès o ho tenen treballat de quins són els models òptims, diguéssim, per aquesta dimensió d'atacar els problemes. Diguéssim, hi ha segur una vessant més local, més del barri, de la proximitat, però llavors, clar, hi ha altres complexitats que segurament, i més la tendència, cada cop tot és més global. No sé, li trasllado com a pregunta si ho han reflexionat i on estem en aquest sentit. Però és evident que conèixer el lloc i incorporar-se en el lloc ens sembla fonamental i efectivament, especialment a vegades algú treu una plaça i apareix en una ciutat allà on segurament només l'havia sentit anomenar i ha de fer tota aquesta tasca d'entendre-la. Bé, i llavors també, si pot fer una petita reflexió, perquè jo crec que durant molts anys, justament això que vostè està explicant, d'alguna manera, els cossos de seguretat se transmetia que eren autoritat, que hi havia una força, i per tant, justament la idea que vostè explica, que és més eficient o que arriba a quotes d'èxit més importants, és una altra filosofia realment d'entendre les forces de seguretat. I en aquest marc, doncs bé, també si tot això sigui un objecte de debat, en quin punt està i d'alguna manera les dues maneres d'entendre, i vaig acabant, presidenta, moltes gràcies, d'entendre els cossos, que és una amb aquesta proximitat i l'altra com a eina d'autoritat, on està aquest debat. I moltes gràcies per la seva intervenció. Gràcies, diputat. Ara seria el